Anatomia d'un llinatge. Acte de naixement. Pràcticament entre el 1233 i el 1244 va complir-se la gran empresa militar i diplomàtica de la conquista. València, la capital, es rendia a Jaume I en 1238 i per a la posterioritat local la data del 9 d'octubre, dia en què segons creu la gent el rei entrava a la ciutat amb una discreta pompa de vencedor. Tindrà un particular valor simbòlic, una coneguda tradició commemorativa, mig oficial, mig folclòrica. Marca al llarg dels segles l'abast especial de l'efemèride. Sense excepció, les successives generacions valencianes hi han vist el principi de llur estrit de valencians, indiscutiblement, bé que n'hi havia abans de la vinguda de Jaume I. N'hi ha hagut sempre sobre aquest tros de geografia on ara vivim, almenys d'ençà que apareix el topònim València. Però nosaltres, els d'avui, som uns valencians que datem del 13. Potser el nostre dret a dir-nos valencians no serà major ni millor que el dret que en llur temps van poder-se arrobar íbers, romans, gots i sarraïns, establerts a la mateixa terra. El fet és, tanmateix, que entre ells i nosaltres hi ha una absoluta o gairebé absoluta solució de continuïtat. Som uns altres i tenim l'acte de naixement a la vista.